Quins són els hàbits saludables que ens ajuden a dormir millor? En són molts, però te resumisc en 5. Les hores necessàries de son van vinculades a l'edat, però en general és recomanable per als adults dormir-ne entre 7 i 8. La gent major, que no sol dormir-ne tantes, ho pot compensar amb una migdiada d'entre 20 i 30 minuts. Tampoc hauria d'haver més d'una hora de diferència entre el que dormim en jornada laboral i el cap de setmana. Hem de buscar rutines abans d'anar a dormir. No cal renunciar a una estona de televisió, però mai al dormitori. Pel que fa a l'ambient, apagarem llums a partir de l'hora de sopar. Un dormitori totalment a fosques i sense soroll és clau per a tindre un son reparador. I tampoc hem de tindre fred ni calor, entre 18 i 20 graus. Per últim, menjar bé. Per a sopar, evitarem les carns roges o els embotits, i les taronges o els kiwis. Tampoc prendrem te ni cafè en les hores prèvies a anar al llit. Tots són rics en tirosina, un aminoàcid que ens ajuda a estar despert. Per contra, un got de llet ens facilita agafar el son, ja que conté triptòfan, precursor de la melatonina. També en contenen el plàtan, la pinya o el peix blau. Proveu i a descansar millor.